En aquest capítol del Gresol parlarem del projecte Convivim, que s'ha desenvolupat al llarg d'aquest 2012 i ha tingut com a punt culminant la gravació d'un lip-tap per la convivència. Els seus responsables, Francesc Xavier Navarro, de Bages per a Tothom, i Miquel Riera, de Creu Roja, ens expliquen què és Convivim. Convivim o com vivim? Aquesta és la pregunta que avui en dia ens hauríem de fer tots, o ens fem tots en com estem vivint i en quina societat volem, no? I davant d'aquest repte de que les societats i les ciutats i els pobles cada dia són molt més complexos i la convivència donat per la situació en què estem vivint, en la qual tot això s'està posant en perill, doncs és bo posar-se la pregunta al cap de com vivim per poder tindre la resposta i de fer alguna cosa respecte a la convivència, no? Perquè és el pilar i és la cohesió de qualsevol societat. I per això una mica el tema de la convivència és el tema cabdal i essencial per poder tirar endavant qualsevol repte que ens plantegem com a societat i com a ciutat, no? I una mica amb aquestes qüestions doncs neix el projecte Convivim, que llavors el que fa és Bages per Tothom és buscar la complicitat d'una altra entitat, en aquest cas Creu Roja, que ja veníem temps i fent o coincidint en moltes actuacions, i llavors doncs decidim tirar endavant el projecte Convivim. Jo diria que Convivim, a part del que ha explicat el Quico, és una aliança que es fa per un projecte determinat, un projecte que no vol tenir una durada en el temps, no és que ara el projecte s'hagi creat i el fet que haguem gravat aquest lip-tap ja hagués acabat el projecte, sinó que és un projecte que neix amb la idea de fer una acció contundent, sense que sigui dura, de donar a conèixer una possible problemàtica que tenim a la nostra ciutat. Hi havia moltes opcions. Es va triar el lip-tap perquè ens va semblar que era la més educativa, era la més divertida també, era la que probablement podíem comptar amb molta més participació, no només de la societat civil, sinó de les entitats socials, culturals, esportives, de tot tipus, no només de la nostra ciutat, sinó fins i tot d'altres indrets de la comarca. Convivim vol ser això, un projecte per anar explicant dia a dia com ho podem fer per conviure tots junts. El lip-tap en si ja va ser una demostració del que volia ser el projecte, va ser una eina que es va crear a partir de la unió de molta gent, dels músics que van gravar la peça, de la quantitat d'artistes que van participar també amb la gravació, de les entitats, moltes, que van participar en la gravació del lip-tap i de la societat civil en general, que no es va voler perdre aquell dia el fet de formar part d'una cosa que per nosaltres ha sigut important com la gravació d'aquest lip-tap, però que repetim que només és el primer pas d'un projecte que vol continuar fent coses i que vol continuar existint a la ciutat. Tot seguit us deixem amb el making of de Convivim. Uea. No em sento d'aquí. Que més fort. Convivim, live together. Convivim, how we live. Convivim, live together. Jo crec que ens pot aportar benestar, més seguretat, amb més companyia, i creixement personal, ajudant-nos mútuament, i això, compartir amb generositat i
que surti del cor perquè estiguem a gust realment i que puguem transmetre-ho als del voltant. I bueno, això, en definitiva, ser més humà. Vinga, 1, 2, 3, sí. I ara canta amb mi. És fàcil convivir. Convivim, tu i jo. Tal vez lo más importante de la convivencia en sí es que conoces a otras personas. Y una de las grandes ventajas de conocer a otros es que se pierden los miedos. Eso sirve además para adquirir una inmensa y una riqueza enorme a nivel de conocimientos, de cultura, pero yo creo que sobre todo la pérdida del miedo a lo desconocido, a lo que no tenemos cerca. Nos enriquecemos muchísimo. Y sin papeles no podrás tú por la playa caminar. Y sin papeles no podrás. Y sin papeles no podrás tú por la playa caminar. Y sin papeles no podrás. La convivència ens pot aportar a fer nous amics, ensenyar-nos coses, altres coses que no sabem. Per exemple, jo a la classe tinc marroquins, argentins, romanesos i m'han ensenyat moltes coses amb aquell idioma que ells saben. El rotllo aquell que feia Sara està guai, el rotllo àrabe també. La convivència pot aportar harmonia i evolució cultural. I per mi és una manera d'expressar les emocions, els pensaments i intercanviar tot això dintre d'un gresol per fer una cohesió total i general. Mira com vivim a Manresa, mira com vivim a Manresa, mira-lo. ¿Cómo no? Mira com vivim a Manresa, mira com vivim a Manresa, mira-lo. ¿Cómo no? Hay quien viene del guiri sin cinturón para ponerse rojo y comer jamón. Hay quien viene remando y sin pantalón para buscar alimento y buscar calor. Mira com vivim a Manresa, mira com vivim a Manresa, míralo. ¿Cómo no? Mira com vivim a Manresa, mira com vivim a Manresa, míralo. ¿Cómo no? La convivència porta que no estàs sol i que qualsevol problema puguis tenir individual doncs, és molt més fàcil de resoldre. Hay quien piensa que ay, no sirve de nada, pero si llueve sin paraguas tú también te mojarás. No es lo mismo que en la era del internet navegues por el estrecho o navegues por la red. Mira com vivim a Manresa, mira com vivim a Manresa, míralo. ¿Cómo no?
La convivència, si és bona, pot aportar molta riquesa perquè és la barreja de moltes persones, moltes cultures, moltes idees, i això és molt positiu i pot aportar a moltes millores i a molta riquesa cultural y en altos niveles. Muchas veces lo que tenemos es que tenemos vecinos o personas que conocemos y ni siquiera realmente los conocemos de verdad. Yo creo que la convivencia es ese compartir con las personas que están a nuestro alrededor, poderlas conocer independientemente de donde sean o cómo sean, y creo que puede ser más enriquecedor para las personas y para nuestro entorno, poder conocer a la otra y saber cuáles son las dolencias o las falencias que tienen las personas y estar siempre a su lado, porque las personas necesitamos unas de otras. Coneixement, bona relació, fer molts amics, parlar de la pau, de l'amor, de l'amistat i no de la guerra i dels conflictes que hi ha entre les diferents ètnies i diferents postures de veure el món. Coneixement sobre el món on estem vivint i molta capacitat d'empatia. Tenim que sortir de l'aïllament. Conviure és relacionar-nos.